Claude Jandel explica que envellir no vol dir emmalaltir. El president del Col·legi Professional dels Geriatres Francesos, Claude Jandel, ha ofert una conferència sobre com envellir el segle XXI i que ha estat organitzada per la Fundació Crèdit Andorrà amb la col·laboració de l'Aliança Andorrano-Francesa. El ponent ha volgut trencar amb l'estereotip que envellir vol dir emmalaltir. En aquest sentit, ha expressat que una persona pot fer-se gran, tenir més edat i gaudir una bona salut i no dependre d'altres persones. Insister sur trois idées force. La première, c'est qu'il faut réviser les représentations de l'âge, hein, des personnes âgées, pour aller un petit peu à l'encontre des stéréotypes socioculturels qui aujourd'hui faussent un peu la lecture en fait de cette population, qui en fait a deuxième idée force, une particularité, c'est sa forte hétérogénéité. Hein. Et donc, de fait, l'âge civil en tant que tel n'est pas un bon paramètre. Il faut aller au-delà de l'âge et essayer de s'appuyer sur d'autres paramètres pour évaluer en fait ce qu'on pourrait appeler l'âge physiologique. Jandel també ha explicat la importància de mantenir-se actiu, ja que segons alguns estudis, les persones inactives tenen menys esperança de vida. El conferenciant ha explicat que l'envelliment es prepara al llarg de la vida i que les diferències entre persones sorgeixen en la segona etapa de la vida, quan, segons ha dit, la genètica s'esborra i deix pas a l'impacte de l'entorn, que pot ser negatiu o positiu. Respecte a l'augment de l'esperança de vida en els darrers anys, Claude Jandel ha dit que això vol dir que un país té una bona salut. A més, ha posat de manifest que a la vida les persones pateixen dues crisis, la dels 50 i la dels 65. El president del Col·legi Professional dels Geriatres Francesos ha explicat que la manca de condicionament físic, social i psíquic pot fer caure a la persona en la malaltia i en aquest sentit ha dit que la persona ho pot invertir sent capaç de restaurar els danys i així adquirir la capacitat de recuperació per tal d'estar millor armats per afrontar les situacions. Un altre dels consells que ha donat Jandel ha estat la necessitat de realitzar-se una revisió mèdica per saber l'estat de la persona i descartar cap malaltia. Una altra idea que voldria également développer és la prevenció, c'est-à-dire donar les clés d'un vieillissement réussi, com finalment pouvoir aller vers la trajectoire idéale de vie pour aller vers cette trajectoire de vieillissement à haut niveau de fonction, enfin vieillissement réussi, et c'est la prévention donc qui a une place tout à fait importante dans ce domaine-là. Finalment, el ponent ha donat una sèrie de consells per arribar a un envelliment òptim i que es basen en una bona alimentació, la pràctica d'exercici físic, l'estimulació sensorial i cognitiva i tenir un projecte de vida i de dia. Per aquest motiu ha demanat que la societat faci partícip a les persones grans del desenvolupament dels països i els hi doni les mateixes oportunitats que altres col·lectius.